Bon dia, benvinguts en aquesta activitat de Clau de Volta. Com sabeu, som una associació de Palamós que tenim cura de l'art, del patrimoni i de la història de la nostra vila. Sempre hem sentit aquella expressió de que les pedres parlen, no? I en moltes activitats que hem fet de Clau de Volta hem posat de manifest aquesta sentència o aquesta petita frase a través de l'estudi d'edificis que ens parlen de la història de Palamós, aquestes construccions en pedra que tenim a la vila i que parlen de la història dels palamosins. Avui seguirem amb aquesta història que les pedres ens parlen, però aquestes pedres que ens parlen depassen pròpiament la història dels palamosins i fins i tot de la pròpia humanitat, perquè recolorem milers d'anys en el temps perquè ens parlin aquestes pedres i ens parlin d'un lloc molt emblemàtic i molt característic de Palamós, que és Capgròs. De fet, jo de petit ja recordo que hi havia una sèrie d'estudis que apareixien als estudis del Baix Empordà que ens parlaven de la singularitat i la importància que té Capgròs des del punt de vista geològic. Una mica per refrendar tot això i per trobar algú que ens ho explicarà molt bé, que és la Roser Cussó, geòloga, tenim aquí amb nosaltres, justament coneixerem la importància i la rellevància que té aquest accident geogràfic tan conegut que tenim aquí a Palamós. Per tant, sense més dilació, primer agrair-vos a tots per venir, us passo amb la Roser, que us farà 5 cèntims de tot plegat. I agrair la puntualitat. Agraïm també la puntualitat. Molt bé, per poder seguir millor l'explicació, perquè com que són bastants i el que anirem veient és petit o mitjà i ens hem d'anar posant al davant, us hem preparat un petit dossier perquè ens puguem anar localitzant. Aleshores, quan estiguem davant dels afloraments, un aflorament és un lloc on veus les roques. Clar, si ens hi posem tots serà una mica difícil, haurem d'anar fent, ara entro, ara surto, com un ball per poder-ho veure tothom, però he fet les fotografies dels llocs on em sembla que eren més rellevants. Com diu el Gabriel, em dic Roser Cussó, soc geòloga, profe de secundària. Des del 2019 vivim el meu marit i jo aquí a Palamós i estem encantats d'estar aquí. Fa molt temps que veníem, que estiuejàvem i ens feia molta il·lusió acabar sent palamosins. Per tant, quan vam conèixer l'associació de Clau de Volta vam dir ens hi fiquem perquè és el que toca, posar-nos i fer el que puguem pel poble. Us reparteixo això, hi ha més o menys per cada 3, o sigui que vosaltres mateixos us ho aneu repartint. Començarem aquí a explicar una petita cosa i ens recularem més enllà de la baixada de Calapots. Us explicaré una petita cosa i baixaríem cap a Calapots, que és on farem la primera parada. La primera cosa que us volia ensenyar és que segurament esteu acostumats i acostumades a veure mapes de carreteres. Un mapa de carretera, el Google Maps, el que sigui, o mapes d'excursions, que això també segur que n'heu fet servir. El mapa d'excursions té les corbes de nivell, ens sembla com veiem a quina alçada estem, etc. Però hi ha moltes tipologies més de mapes. I aquesta que us presento és el que s'anomena un mapa geològic. Un mapa geològic és una zona, representa una zona, i es marquen de colors les diferents tipologies de roques. Primera parada. Tothom diem pedres. I una geòloga diu, uah, pedra, no, sisplau. Ja diem pedres perquè és amb genèric, però un maó també és una pedra. Però quan estem parlant de roques vol dir que són pedres de tipus natural, que estan formades per minerals, per diferents minerals. Això seria una roca. Hi ha algunes roques que només estan formats per un mineral, però són raríssimes. Normalment hi ha molts minerals i això és una roca. I cada part que forma la roca és un mineral. I ara aquí en veurem uns quants. Per tant, parlem de roques quan és un agregat, un conjunt, una barreja de minerals. D'acord? Aleshores, aquí veiem els diferents tipus de roca. Hi ha una llegenda que la veureu molt petiteta, però ja us ho farem arribar, aquest document, però sí que volia destacar unes coses que quan veus el mapa geològic i ho poses al costat d'un mapa cartogràfic normal, de Google Maps o el que vulgueu, comencen a quadrar coses. Volia una coseta només, perquè us fixeu, veieu aquesta zona d'aquí de color gris, aquesta zona central? Sí? Algú reconeix què és? La riera.
I és, efectivament, no només la riera, sinó per on passa la carretera, perquè és la zona més baixa. Una riera sempre està en una zona baixa, no està dalt d'una muntanya. Per tant, aquesta zona més baixa aprofito per fer passar una carretera. I perquè sempre hi han passat camins en aquestes rieres. Veieu, tot això és de color gris, tot això seria la riera d'Ubi. Aleshores, per dalt, què seria aquesta zona d'aquí dalt? Les Gavarres. I veiem la costa, ja no cal que us ho digui, que es veu clarament la costa, que és el que anirem a visitar. Aquesta part d'aquí baix, la primera d'aquí, la veieu? És perquè us situeu, És Palamós, és tota la platja de Palamós, amb el port, si girem veiem Port Marina, sí? Continuem i sempre veureu les platgetes en color blau, sí? La primera platgeta al costat de Port Marina, Cala Pots, Cala Margarida, ens trobem tot el Capgròs i després vindrà la Fosca. Sí? I llavors hi ha el Castell de Sant Esteve, etc. Situats, més o menys? Val. Aleshores, el que he fet ha estat, anem a trencar aquests trossets, veureu que he agafat aquest mapa i l'he trencat a trossets per veure'l millor, i anirem fent l'explicació d'aquests trossets. Però així tenim tota una panoràmica de tot el que ens envolta. Aleshores, aquestes, les roques, totes les roques, segueixen el que s'anomena els cicles de les roques. Igual que tenim el cicle de l'aigua, tenim els cicles de les roques. I això és important perquè acostumeu el vostre ull al que veurem ara, d'acord? Si canviem de full, anem al segon full, anem aquí. Aquí veiem el cicle de les roques. De roques, només n'hi ha de 3 tipus, només. Però entre elles es van reciclant. Aleshores, el primer tipus de roca que tenim, el que hi ha sota dels vostres peus, a una fondària d'uns 12 quilòmetres, més o menys, sembla poc, però 12 quilòmetres cap avall, ningú ha arribat encara a fer un forat de 12 quilòmetres. El que tenim és el que ja us podeu imaginar. Tenim la roca fosa. Aquesta roca fosa l'anomenem magma, la roca fosa. Aquesta roca fosa, quan surt a la superfície, tenim les laves, que són els volcans. Però algunes vegades aquestes roques no surten a la superfície perquè troben un lloc per poder sortir a la superfície. Es queden com enquistades. Són foses i van pujant a poc. Imagineu-vos el sabó a les mans, que l'apreteu, i si apreteu molt fort, surt disparat. Però si apreteu a poc, va pujant. I això que va pujant s'anomenen roques magmàtiques. I aquestes són fonamentals aquí a Palamós, perquè tots els granits, us sona la paraula granit? Tots els granits són roques magmàtiques, tots. Parèntesi, li diem granits perquè està format de granets, aquest ve el nom d'això. Molt bé, aquestes són les roques originals de la Terra, és el que sortiria. Diu, bueno, doncs el granit surto, soc allà, però, clar, surto però passen coses, perquè només sortir ve el vent, ve l'aigua, ve la pluja, etc. I es van fent malbé, es van descomposant. I aleshores tenim la sorra de les platges, el sauló. Quan es descomposen les roques magmàtiques, ja tenim un altre, el segon tipus de roca, s'anomena sedimentària, perquè està feta de sediments. Si nosaltres posem sorra i sorra i sorra durant milers, milions d'anys, el propi pes de la sorra el fa compactar i tenim una roca sedimentària. D'aquestes en tenim moltes a la façana de l'església del Carme, per exemple. Són roques sorrenques que quan les toques semblen com paper de vidre. Però en aquestes roques, tant els granits com a les sedimentàries, encara els hi pot passar una altra cosa. Pot passar que amb el temps es vagin apretant, es vagin comprimint,
que aparegui un altre magma d'aquests que l'escalfa, és a dir, que rebregui tota la roca. Sembla una tonteria, però és realment rebregar la roca i fondre-la. I aleshores tenim les roques metamòrfiques, que d'aquí són unes de les més importants de Catalunya, les que veurem. Una roca metamòrfica, per exemple, és el marbre. El marbre que fem servir és una roca metamòrfica. D'acord? Aleshores, tenim aquests tres tipus de pedres, però es reciclen entre elles. Si una roca metamòrfica, com el marbre, hi ve el vent, la pluja, l'aigua, no sé què, no sé quantos, es trenca i tenim una roca sedimentària. Si una roca sedimentària s'apreta, es comprimeix, s'aixafa, no sé què, no sé quantos, tenim una roca magmàtica. Metamòrfica. Si una roca magmàtica s'aixafa, s'apreta, no sé què, no sé quantos, tenim una metamòrfica. I així anar fent. És a dir, que totes es poden trencar, sedimentàries, totes es poden comprimir, metamòrfiques, i totes es poden fondre, magmàtiques. I així tot això es va reciclant. Milions d'anys. Quan parlem de... Em va bé que comentis això, perquè quan parlem de l'edat geològica no estem parlant de milers d'anys, estem parlant de milions d'anys. Aleshores, tota aquesta zona nostra, incloses Gavarres, etc., el que hem vist en el mapa geològic, les roques més antigues són magmàtiques i les veurem molt bé perquè són de color fosc, negre, que des del mirador a sobre de Calapots els veurem perfectament. Són les primeres que hi havia a Palamós. Bé, dic a Palamós, però ja m'enteneu, a la zona. Són les primeres que hi havia. Aquestes roques ara són magmàtiques, però no ho eren. Eren roques sedimentàries, que quan va pujar el graní es van escalfar, comprimir, xafar, plegar, bla, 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 i van ser roques metamòrfiques, d'acord? Però les negres, metamòrfiques, les negres, les metamòrfiques, són les més antigues. I l'edat aproximadament, perquè us feu una idea, són 480 milions d'anys. El que esteu trepitjant. Perquè us feu una idea, els dinosaures van extingir-se fa 65 milions d'anys. O sigui que els dinosaures, unos pipiolos, ni existien, ni eren res, ni... De fet, en aquesta època, l'única vida que hi havia era el mar i algunes plantetes, però no hi havia vida a la terra, terrestre, em refereixo. Aquestes són les més antigues i van estar allà tranquil·lament perquè eren roques sedimentàries, tranquil·lament posades. Vinga, una mica d'erosió sedimentària, capes. Quan es van fent malbé les pedres, com es posen, les roques com es posen? Es van posant en horitzontal, per la gravetat. Es van posant. I estaven allà tan fresques. I aleshores, fa 380 milions d'anys, la Terra es va començar a moure tots els continents i van haver-hi moltes explosions de lava, pujades de magma, bla, bla, bla. Són els granits que tenim, 380 milions d'anys. És a dir, van estar 100 milions d'anys tan fresques i després va venir el granit i va dir s'ha acabat, ens anem a moure. 380 milions d'anys. I el que va fer, què va ser? Aquestes roques que estaven tan tranquil·lament posades així, es van plegar, escalfar, etc. I tenim totes les roques metamòrfiques negres que veurem ara. Més o menys? Sí? És per il·lustrar la vista una mica. Aleshores, tornem-hi, el granit ho veureu, perquè es veu clarament de què està format, després ho veurem i ho tocarem. Les roques metamòrfiques són aquestes roques negres que encara sereu capaços de veure com estaven en horitzontal i a l'apretar-ho s'han aixafat, han fet plecs, s'han torçat i fins i tot el granit el que ha fet ha sigut, com que estava fos, xuclar-lo i enganxar-lo i portar-lo cap endintre. D'acord? Anem cap allà, anem al final, diguéssim, de la passarel·la abans d'arribar a Calapots
que veurem des de dalt, que la pots, perquè segurament ho deveu haver vist, però anem a veure els colors des de dalt, d'acord? I després anirem baixant cap a Calapots, vale? Des d'aquí ja ho veieu, aquestes roques negres que us deia clarament i aquestes roques més claretes que deuen ser què? El granit, exacte. Això és el granit. Però, si us poseu en aquesta roca negra que està tocant el mar i amb la vista tireu una mica cap allà, veureu com una paret de color blanc. La veieu? Una paret de color blanc. Aquesta paret de color blanc és això que en el mapa està marcat amb aquestes ratlles, aquestes línies. Això s'anomenen filons. I si veiem aquests filons, veureu que no només atravessen la roca negra, la metamòrfica, sinó que també atravessen els granits. Si penseu que els geòlegs una mica són com els Sherlock Holmes de la natura pètria, perquè has d'interpretar allò que veus, has de fer-te una idea i simplement tenir sentit comú i sumar 2 més 2. Fins ara sabem que hi ha una roca negra que estava aquí tan feliç i tan contenta posada en horitzontal, que ve aquest granit, veieu què li ha fet aquest granit a la roca negra? O sigui, estava tan tranquil·la en horitzontal, l'ha empès, exacte, li ha donat un cop i l'ha estirat cap a dalt. I aleshores tenim el filó. Què us sembla d'aquests 3 tipus? Què seria el primer, què seria el segon i què seria el tercer? Amb quin ordre estarien aquestes roques? El granit primer, potser. No? Què hem dit primer de tot? La roca metamòrfica negra, que estava aquí, primera. La segona, ve el granit, però aquests filons que veiem aquí, i ho veieu molt bé en el mapa, ho atravessen tot. Ho atravessen tot. Per tant, això és el més nou, perquè són capaços de travessar tant allò metamòrfic negre, que és el més vell, el granit, que és el segon, i per tant, el més nou de tot són aquests filons que trobem aquí, com aquest d'aquí. Aquests filons són molt més joves. Què vol dir molt més joves? Exacte. Molt més jove, és exacte, són aproximadament uns 200 milions d'anys. Però són els més joves, home, és a la meitat de preu que la metamòrfica, d'acord? I d'aquests filons en trobem des d'aquí fins a la fosca contínuament, que són els més nous. Però anem a veure'n un i el toqueu. Pot tenir l'aigua. Exacte, no hi era l'aigua, no hi era l'aigua. Per exemple, la plana de Vic, que tothom tenim al cap, allò era un mar interior, allò era un mar. Si us passegeu per Vic, per la plana de Vic, veureu que totes les roques són de color gris. Quan una roca... Ai, va donant copets, oi? Quan una roca és de color gris, vol dir que s'ha format sense oxigen, per tant, sota el mar. Quan una roca és de color vermell, vol dir que s'ha format a fora, que s'ha oxidat. Aleshores, això a la vista us dona informació. Però aquestes, atenció, són roques sedimentàries, d'acord? No són granits, que són fosos, ni metamòrfiques, que són rebregades. Les sedimentàries grises, sota el mar, vermelles, fora del mar. I a la plana de Vic, si grateu una miqueta, trobareu esponges, petxines, eriçons, el que vulgueu. I la gràcia de tot és que aquest mar que formava Vic, Montserrat, era absolutament una arribada d'un gran riu que va formar les muntanyes, un estuari, com el Delta de l'Ebre, que després al pujar
a l'apretar, al venir els xocs de les plaques, va pujar cap a dalt i va formar la muntanya de Montserrat. Però tot allò era un mar interior. I això no era mar, això era intern. Tot això va passar internament. No hi havia aquest mar, els continents estaven enganxats en un únic continent i això no ho era mar. Anem a tocar. Això, de fet, si us acosteu després, són granits, però d'un gra molt finet, molt finet, molt finet. Però es veuen, els grans? És d'un gra molt finet, molt finet. I aquest és clarament, veieu, va aprofitar una escletxa que hi havia la roca magmàtica i pujava. Simplement ho va reomplir. Això és roca sedimentària i si us acosteu veureu aquí que hi ha les ratlles dels sediments que hi ha hagut, ho veieu? Però com hem dit que estaven els sediments quan es formen a les roques sedimentàries? Hem dit que estan així, però aquí com estan? Així. Per què? Perquè ha sigut en pes, l'han pujat, l'han rebregat, etc. I tenim una roca metamòrfica. D'acord? Però aquí es veu molt clar, Ho veieu? I a més, el granit està format per 3 tipus de minerals. Els coneixeu, El quars, que és de color blanc, que és molt dur, i és el que fem servir també per fer vidre, el quars. Un altre mineral, que és de color negre, i que quan aneu a la platja és aquell que, ai, se m'ha quedat enganxat, sembla que porti purpurina. Això s'anomena mica. I un altre, que és blanc transparent o bé rosa. I quan comencem a caminar veurem que els granits de lluny els veiem o blancs o els veiem roses. Segons aquest tercer mineral que es diu feldspat, que no cal de llonses, però els veurem de color blanc o de color rosa. Aquí, evidentment, són de color blanc. I si us acosteu, encara veureu en algunes zones, aquesta purpurineta. Ho veieu? Sí, una mica sí. Última cosa abans de baixar. Aquesta roca que estava tan feliç i tan contenta així, me l'han rebregat, me l'han torçat, no sé què. Però clar, és que a més això estava fos. Imagineu que aquí hi havia una petita escletxa i hem injectat com un xocolata fosa, sí? Clar, els laterals, on acaba, les vores, s'han fos molt, s'han refós. Aleshores, el que trobem normalment en els llocs de contacte són minerals. Aquí es formen minerals perquè s'han fos les roques que ja hi eren en contacte amb això que estava supercalent, tipus lava, pràcticament. I aquí s'acumulen minerals per aquesta refosa. En aquesta zona d'aquí el que hi ha molt són granats. Els coneixeu, els granats, no? Aquesta pedra preciosa, que és de color vermell. No n'hi ha molts, però sí que n'hi ha. I se'n treuen, s'explotaven. Doncs, si us sembla, anem a Calapots, val? Ens havíem quedat mirant a dalt d'aquests filons, havíem explicat, etc. Però ara el que veiem i toquem i podem veure és exactament aquestes roques negres que estan a dins del granit. Per tant, allò d'aplicar el seny i tal, evidentment el granit és més jove que no pas la roca negra, la magmàtica. Estava aquí tranquil·lament, ha vingut el granit i se l'han portat pel davant. D'acord? I això es veu molt bé en aquesta paret, ho veieu? Tot el que hi ha a la dreta és granit, tot el que hi ha a l'esquerra és la roca metamòrfica, que estava aquí i ha vingut el granit i l'ha englobat. L'ha englobat fins i tot aprofitant esquerdes. Però veieu? Veieu la roca negra? Les línies, exacte, les bandes,
que recordem, haurien d'estar així, però estan inclinades. Per què estan inclinades? Doncs perquè a la pujada del magma les ha pujat cap a dalt. I si us acosteu, veureu perfectament que és un altre tipus de roca que coneixeu perfectament, metamòrfica, que fem servir per les teulades. Pissarres. Tot això d'aquí són pissarres. Aquella d'allà dalt era la que hem vist a dalt de tot, tenia unes línies més clares, més blanquetes, més grisetes, però era una roca metamòrfica igualment, que també estava aquí, però aquesta és pissarra. I aquí, bueno, veieu, ho veieu, no?, clarament, això, aquest contacte. Val. I ara, si passem a l'altra fotografia, aquesta fotografia és d'aquesta pedra que està aquí el Ricard amablement tapant. Molt bé, és aquesta d'aquí davant. Hi ha roca negra, sí? Que ja sabem ara que és una roca metamòrfica i podeu veure tota una sèrie de forats. Els veieu, els forats? Aquests forats, de què us sembla que són? No. Erosió. El vent, la sorra, donant-li i vinga, han aconseguit fer aquests forats. I això és erosió. Aquests forats han acabat sent pedres que tenim, que estem trepitjant. Mica en mica, a poc, anem fent el forat i va caient. I si us hi fixeu, està ple. Però resulta que un tros de granit, així molt xuluell, va trobar un forat i s'hi va posar. I el tenim aquí baix. El veieu? I veieu que hi ha una anella. Per què creieu que està l'anella aquí? Estem fent de Sherlock Holmes. Per què està l'anella aquí i no a la part negra? Perquè és més forta. D'acord? I ho demostra el fet que està aquí, tot aquest forat, tota aquesta erosió, etc. Per això ho poso a baix, a part que em va millor, potser per travar la barca, etc. És que és més fort. I aquí al costat hi ha una altra fotografia que a veure si algú la reconeix. Gavi? Sí. De la Belllloc. Exacte. Això no és d'aquí, això és de Belllloc. Això són les cassoletes de Belllloc, que estan fetes sobre una pedra que és exactament això, que és més tubeta que no pas el granit, i per tant és molt més fàcil fer una cassoleta aquí, Gavi, no? Que no pas en el granit. I ho he volgut posar perquè veieu que a les Gavarres tenim exactament el mateix i que aquí van aprofitar la part més dura per posar l'anella i aquí aprofita la part més tova per fer les cassoletes. D'acord? I ara l'última cosa. Des de lluny, no sé si veieu en el granit que hi ha unes zones que són més roses. Es veu clarament que són més rosades, sí. Salten a la vista, Sí. Aquestes zones més rosades és que aquest tercer mineral, que no és ni quars ni és la mica que se'ns enganxa, sinó que és el fespat, és de color rosa. Es diu, aquest té un nom que és així com molt romàntic. De color rosa, aquest és ortosa. Si pensem en els granits que posem sobre de això el Ricard, que posem a sobre, aquí aprofitem a tothom, que es posa a sobre de la pica, sí? Hi ha uns granits que són més rosats, no? I uns altres granits que són més blancs, a la cuina, a les piques de la cuina. Els que són rosats serien d'aquells, amb ortosa, i els que són més blancs són com el que hem vist a dalt, o com el que teniu aquí darrere. D'acord? Per cert, parlant d'això, aquesta roca també és la que tenim al mig de la Fosca, que li dona el nom, val? A la Fosca. És
després es va erosionar tot i va quedar aquest monticle aquí, que és la fosca. De fet, aquesta, com la de la fosca, és molt negra perquè té un mineral especial, el grafit, sabeu? El dels llapisos. I per això és d'aquest color tan fosc. D'acord? Aquella d'allà dalt és la mateixa que aquí baix? No, el més marró és perquè està oxidada. És la mateixa. Clar, és el que dèiem abans, com que tenen ferro, al estar en contacte amb l'oxigen, pam. Però la majoria d'aquests òxids així són les mateixes plantes que les arrels, amb el temps, han anat fent, obrint, s'ha posat l'aigua i a l'haver-hi ferro s'ha oxidat. D'acord? Aquesta que d'aquí és granet, has dit? Això és granet, tot això és granet. Favetes o granet? T'ho sembla, això és de l'erosió, són escletxes, trencaments, em sembla que... No, són trencaments, són absolutament trencaments. I aquí darrere també podeu veure com trencaments, com han anat... Aquí hi ha un altre filó. Ho deixo perquè mireu, que estava al mig. Res, aquí estàvem dient simplement que ara que ja teniu l'ull entrenat, què veieu? Què us sembla que hi ha aquí? A vosaltres. Perquè aquesta és una de les típiques entrades de la nostra Costa Brava, d'aquesta zona, no? Entrades cap aquí. Què veiem? Per què es deu haver fet aquest entrant, que en veiem tants d'aquí fins a... Ha desaparegut algú? Exacte, ha desaparegut algú, això està clar. La roca que tenim al final de tot, la que toca mar, què és? Metamòrfica, perquè és de color negre, i la que és més clareta, el granit, exacte. Aleshores, veieu que gairebé al final hi ha com unes línies molt clares de separació entre l'una i l'altra. Tot això són aquestes escletxes que va aprofitar el granit per entrar, però de la mateixa manera que ho va aprofitar el granit per entrar són zones febles, zones que encara hi són, aquestes escletxes. L'erosió del mar, el batent de les onades, etc., fa aprofitar aquestes zones més febles perquè es desmoroni. I per això tenim aquests entrants. Normalment les puntes són metamòrfiques, el que toca a mar és metamòrfic i l'altre és aprofitat del trencament d'aquests filons que entraven per escletxes. D'acord? I queden les caletes petitones, que no, ni caleta això, no? Vull dir, un petit entrant. Aquesta és la roca metamòrfica, la més antiga, aquest és el granit, el segon més antic, i després el filó que ho travessa tot. Molt bé, quan hem anat baixant, què ens hem anat trobant? Des d'aquí, si oblidem-nos el que hem vist a dalt, aquí què veieu? Què veiem? El granit, sense cap dubte. I a més, de quin color és? Blanc, no? Més aviat blanquinós que no pas rosat. Aquí ja sabem, per tant, que el mineral aquest que teníem en complementació amb el quars i la mica és un feldspat blanc. Si el políssim ens donaria aquests marbres, que li diem marbres però no ho són, aquests sobres de pica típics de granit. No té més, d'acord? Però també pel camí i aquí davant ens hem trobat això, aquesta altra cosa, de color fosc, que era la roca metamòrfica i que era la més antiga. Veieu aquí com clarament està el granit dient «Ei, cap a dalt que arribo jo». I aprofito petitets llocs que hi ha, veieu, per fer aquests petits filons, exacte, que és com un fil. En aquest cas és com un fil, en altres llocs són més amples, però, clar, si tenim unes escletxes i tot això està líquid, doncs a la que puc m'hi vaig ficant, m'hi vaig col·locant, d'acord? Aquí també serveix perquè veieu, quan s'erosionen aquestes roques, les magmàtiques i les metamòrfiques, que les formes són molt diferents. Us fixeu aquí, i aquesta zona on està el Ricard i tal,
sempre està al mig, el Ricard. Quines formes diríeu que tenen aquestes roques? Més aviat tallants o arrodonides? Arrodonides, exacte. Tot el granit dona forma arrodonida. I aleshores podem veure el paisatge, que això també és important. El paisatge podem veure que, de fet, de lluny de vegades semblen com borregos, m'enteneu? Vull dir, vents, així. Però fixeu-vos les metamòrfiques. Són cantelludes, són tallades. És el típic de voler anar per la costa, relliscar i et fots un tall d'aquests xulos. Si heu estat al Cap de Creus, totes les roques allà són metamòrfiques, totes. I Déu-nos en guard que no vagis amb un bon calçat perquè rellisques i et fas ben bé un tall. Aquí et cremaries la pell, no? Perquè és el granet, però aquí et tallaries. Per tant, cada pedra també dona la seva geomorfologia, la forma a la costa, diferent. I quan hem baixat, allà al mig hi ha una altra pedra metamòrfica petitoneta, que si us ho mireu és com si fos la fosca, en petitet. Sí? Veieu de quin color és? És ben bé rosa. I, a més, aquesta, ara, acosteu-vos-hi, normalment els grans que forma el granit es veuen, però en alguns casos excepcionals, i en aquesta zona és així, aquest granit s'ha refredat molt a poc. Al refredar-se molt a poc, els cristalls han tingut temps d'anar creixent. Llavors, dona grans cristalls. Els veieu? És que són claríssims. Tot això és hortosa. I, a més, quan cristal·litza en forma de rectangle, sempre. I es veuen molt bé. La resta és la mica, el quars, etc., però es veuen superbé, perquè els toqueu i els veieu. Doncs aleshores arriba el Cap Vintins, que si dius Cap Vintins? Aquí la fosca i el Cap. Estem al número 7, ara, en aquests moments, i comencem Cap Gros. De fet, l'excursió era anem a fer una visita geològica a Cap Gros i encara ni hem arribat. Podríem anar, tan lents com volguéssim. Estem a Cap Gros. No passarem pel camí de Ronda de Fora, perquè amb les pluges i tot això, vés a saber com està, no m'atreveixo a fer-vos passar. Però el nostre aventurer Gabriel va anar a fer fotografies per la zona de Cala Margarida, per l'altra banda, per aquesta zona d'aquí de Cap Gros i una mica cap a dalt. I hem aprofitat les fotografies que el Gabriel havia fet. Fixeu-vos, tornem a repetir una altra vegada la roca metamòrfica, els dics, fins i tot n'hi ha un que em va enviar una fotografia al Gabriel, diu, he trobat aquest dic i tal i qual. Dic, ostres, és fàcilment trobable, i m'envia una foto de Google Maps i es veu perfectament. Aquest d'aquí es veu perfectament en Google Maps. Exacte, aquest d'aquí es veu perfectament, tot aquest dic. I aquestes són tots aquests filons, veieu, que anem atrevessant i atrevessant. I, aleshores, aquí comencen a aparèixer uns granits diferents, que són els que hem vist aquí baix, amb aquests cristalls de color rosa tan bonics, però també n'hi ha dels blancs que fan cristalls blancs molt bonics, que són aquests d'aquí, i que els trobarem gairebé arribant a la fosca. Per tant, hem après una cosa nova. Hi ha els granits que poden ser blancs, hi ha els granits que poden ser roses, també em comentava algú, n'hi ha també de color negre, és veritat, n'hi ha de color més fosc, de color verd fins i tot n'hi ha, aquí es trobem roses i blancs, i hem après que quan aquests magmes, aquests granits, es van refredant molt a poc, els cristalls tenen temps, tenen espai per créixer, van creixent i ens donen aquests cristalls tan grossos, que si us hi fixeu sempre són rectangulars, són clarament rectangulars, d'acord? Per tant, ara hem vist que la Margarida, aquí és on tenim aquest dic que ens havia fet la fotografia el Gabriel,
I ara travessarem per dins del bosc i farem la baixada cap a la fosca. Aprofitarem a la baixada a parar-nos en algunes baranetes que hi ha per veure alguna coseta més, d'acord? Però tranquil·lament, sense pressa, i acabarem al final del camí quan arribem a baix de la fosca. D'acord? Doncs vinga, ara estem en aquest punt 8 que ens anem trobant tots aquests entrants que ara ja hem vist, que és de l'erosió, sobretot que segur que hi havia per aquí algun dic. Algú el veu? El dic? Ah, exacte, perfecte. Ho veieu, És exactament la mateixa direcció. I les roques metamòrfiques, que estan a la dreta, que no són ja tan negres, ho veieu? Són més grisoses, perquè eren unes roques sedimentàries que abans eren d'una altra composició. Són més sorrenques, si les toquéssim, les veuríeu que són més sorrenques. I les veieu una mica grises perquè si ens acostéssim veuríem unes làmines més claretes, més fosques, que en perspectiva ens donen el gris. Però després, a baix de tot, ho veieu que hi ha un altre tros de granit, que en aquest cas de quin color és? Rosa. I veieu allà al fons? Clarament? Sí? I si anem a Calella, de Palafrugell, que tenim un cap que es diu Cap Roig. I es diu roig perquè està fet d'aquest granit que hem vist que és de color rosa, però seria això. D'acord? Per tant, ara ja sabem que tots aquests entrants depenen d'aquests dics, filons, que travessen la roca més antiga i que és el lloc més feble. Si mireu aquesta fotografia número 8, aquí us he posat una fotografia en detall d'una zona de per aquí, que són els granats. Aquests són els granats. Al costat d'un filó es fan aquests granats. Diguéssim que és com aquí ja hi havia prous elements químics per fer un granat, però estaven a la pedra. Ve una cosa calenta, el dissol, i és com dissoldre el sucre o la sal. Quan es diposita, fan els granats. Però és per culpa d'això. Que també algú comentava, al Cap de Creus hi ha turmalines. Sí, és un altre mineral com els granats, provocats sempre perquè les roques antigues són reescalfades pel granit, i aleshores formen aquests minerals. Turmalines, granits. Les turmalines no sé si les coneixeu. Són unes pedres que poden ser roses, verdes, i es fan servir per collarets i per pulseres. Són molt boniques, negres. Tenen diferents colors i combinats, queden molt maques. D'acord? Aquesta és el que hem vist d'allà en color rosa, però ara no és de color rosa. Per tant, és aquest granit que ens donaria gris. És un feldspat blanc, d'acord? Són aquests d'aquí. I el que comentava, reprenent el que comentava al principi de tot el Gabriel, clar, quan anem a construir no ens n'anem a buscar la pedra a no sé on, ens anem a buscar la pedra que tenim més propera, perquè és més barat, i fem tots els murs de les pedres que trobem. Aquí ho veieu, no? La roca de color negre, el granit de color rosa, i aquí també trobem alguns que tenen, veieu, aquests grans cristalls. Mireu aquí. Exacte. És el que tenim aquí, ho aprofitem, fins i tot, recordeu que abans us he dit, ja al Maresme en diuen cabarrons, no sé com en diuen aquí, que són trossos de pedra que queden dintre del granit. Aquí n'hi ha un altre. Per tant, us convido a passar a l'última fotografia, que és aquesta. Sí? Aquesta fotografia és una paret. Aquesta fotografia és casa nostra. És casa nostra. I aquí hi ha totes les roques que hem vist. I les podeu anar mirant. A part que hi ha trossos de maons reaprofitats, de teules, perquè clar, és així, la xemeneia antiga, bla, bla, bla. Però totes són les pedres que hem anat veient, granits més roses, granits més clars, les roques metamòrfiques, perquè és així com es construïa i com encara estem aprofitant quan fem
murs de pedra seca, que aquest no és de pedra seca, però alguns murs de pedra seca, etc. Allò que tenim a mà, d'acord? Per tant, ara, quan entreu mireu la Capella del Carme, o entreu al restaurant no sé què, o a casa vostra, és qüestió d'anar mirant les parets i dir, mira, això era allò, això era allò, això era allò, això era allò. D'acord? Encara es fa, clar. Sí. Suposo que sí, a més... Les màquines van excavant i hi ha una brigada d'homes que van recollint dues pedres i us van posant a part per fer murs. Clar. És que, a més, és perdre patrimoni. No és només la qüestió geològica, sinó també és perdre patrimoni. Sí. És que és tot el que veieu. Fins i tot aquí hi ha les diferents roques metamòrfiques. Veieu? Una més fosca, aquesta que és més de color oxidat, etc. Passeu. Bon dia. Molt bé, doncs això és el que us volíem explicar. Jo crec que m'hem anat bastant de pressa, bastant bé. Espero que no se us hagi fet un rotllo. Gràcies. I el que sí que ens faria molta il·lusió és que ara quan caminem, o camineu per el camí de ronda o aneu a Gavarres, doncs els ulls segurament ja els teniu una miqueta educats per veure cosetes noves i començar a entendre. I si més no, m'envieu un WhatsApp si esteu amb la família, voleu xulejar-vos, i jo us diré, us faré la xuletilla. Aquí hi ha això, aquí hi ha allò, i quedareu com a senyors i senyores, d'acord? I moltes gràcies per venir. Vinga, gràcies a vosaltres.